Doncs l'Escaldarium neix el 94, fruit d'un esperit molt inquiet a l'inici del Ball de Diables, que teníem, érem molt ambiciosos, ens atrevíem amb tot, i teníem moltes ganes de proporcionar a Caldes una festa major d'estiu, que era en aquell moment una assignatura pendent, en el sentit de que la majoria de festes majors són a l'estiu, la nostra és a l'octubre, doncs dèiem, ostres, anem a inventar una festa major d'estiu, i de moment ens hi estem acostant. Doncs l'Escaldarium és l'expressió en forma de festa popular del fet més característic de Caldes de Montbui, que és l'aigua termal. Doncs vam decidir en un moment donat inventar una festa que expliqués simbòlicament l'origen d'aquesta aigua, i com a diables vam pensar en fer una cosa diablera, de manera que ens vam inventar aquesta lluita entre el bé i el mal, que són les danses d'aigua i les danses de foc, el cel contra l'infern, amenitzades amb música en directe. Les entitats que formen part l'Escaldarium són Diables, Bombers Voluntaris de Caldes, l'Orquestra del Foc i l'Aigua, els músics, l'Ajuntament i la Forca. I doncs aquestes cinc entitats són les que treballen durant tot l'any per l'Escaldarium. I a l'Escaldarium pròpiament dit, l'Escaldarium de 12 a 1, a la festa de l'Escaldarium, les entitats que la formen són el Ball de Diables, els Bombers Voluntaris de Caldes i els músics, l'Orquestra del Foc i de l'Aigua. Paral·lelament a l'Escaldarium hi ha un parell d'actes que han anat creixent els últims anys i que podem destacar, que són el Templàrium i el Judici. El Judici és una representació teatral que representa les dones acusades de bruixeria del segle XVII i es fa aquesta escenificació. No intenteu fugir! I després tenim el Templàrium, que és una festa pensada per nens, feta i pensada per nens, que té una llegenda en construcció i que també la intenció és que formi part d'aquest univers escaldat. Doncs al final portem 30 anys d'Escaldarium, farem 30 anys d'Escaldarium, i això vol dir que evidentment la dansa, la festa ha anat evolucionant molt. Des del principi ser quatre diables que volíem fer una festa pel poble a l'estiu, un acte que s'ha professionalitzat, ha millorat amb l'organització, ha millorat a nivell visual, amb moltíssims aspectes diferents, i doncs bé, aquest any hi ha novetats també, com sempre intentem doncs evolucionar. Una d'aquestes novetats és que es millora amb la pirotècnia, hi haurà sorpreses a nivell pirotècnic. També no és una novetat d'aquest any, però degut a la sequera dels últims anys es va decidir des de la comissió de fer servir aigua termal, que al final és una aigua infinita, no del tot, però una aigua infinita, que
la refredem, la tractem perquè es pugui utilitzar per l'escaldàrium. Tabalers aquest any, feia molts anys que feien servir que feien els mateixos tocs i aquest any han canviat també un. Doncs bé, al final és una dansa que intentem, doncs, una festa que intentem canviar, que intentem evolucionar perquè nosaltres som uns culs inquiets i aquesta crec que és l'essència de la Comissió Escaldàrium i també dels Diables, que al final van ser els fundadors d'aquesta festa. L'Escaldàrium del futur ens l'imaginem infinit. Portem 30 anys i molts més que queden. Ens imaginem que anirà evolucionant, doncs, amb aspectes tècnics, sobretot la pirotècnia, doncs, que anirà inventant-se millores, que anirem veient a la plaça. Per part de l'aigua, difícilment trobarem més objectes, però que sí que intentem cada any, doncs, anar sorprenent i anar algun element sorpresa perquè el públic, doncs, esperi sempre alguna novetat. I el futur és això, és generacional, que la gent s'engresqui, que la gent se senti la festa seva, que sumin, que vinguin idees i si tot va bé, un ball de la Hidra i la Bodra.